Foto de grup dels 10 candidats a convertir-se en l'imprescindible de l'any. Pel que fa a l'apartat de Baix Camp, l'Associació Masia Castelló i la Fundació Mas Miró han estat els més votats. Cineclub del Centre de Lectura i Mandrili Associació ho han estat en Cultura. Coral Canta amb el Cor i Mascarandell en Ensenyament i la Fundació Futbol Base Reus i el Reus Deportiu Joan Petit Nens amb Càncer en Esports. De la mateixa manera, el Taller Baix Camp i el Nou Refugi Baix Camp han estat els més votats en l'àmbit d'acció social. Una llista de candidats sorgida de les votacions de 150 entitats i personalitats del Baix Camp i que han rebut més vots a la nit dels indispensables. I el cert que l'equip any rere any ens sorprenem que tenim sempre 10 candidatures molt potents i iniciatives moltes vegades no massa conegudes, però que fan bullir molt l'olla del nostre dia a dia, i d'altres que siguin més conegudes, però sorprèn que ja en tenim 55 imprescindibles i encara en tenim 10 més que també són potents, i esperem que segueixi així. Com cada any, la ciutadania pot votar l'imprescindible de l'any a partir d'aquest divendres i fins al 4 de gener als mercats de Reus. Les votacions també es poden fer per internet a través del web dels imprescindibles fins al 12 de gener. El guanyador es donarà a conèixer a la gala dels imprescindibles, que tindrà lloc el proper 25 de gener a partir de les 9 del vespre al Teatre Fortuny de Reus. Una nova edició d'una festa que serveix per reconèixer el teixit associatiu i la força de les iniciatives socials de la ciutat i el Baix Camp, i en la qual Bermuts Miró desvetllarà el Premi Especial Etiqueta Negra.